amb motiu de l'assassinat de la política de Castella i Lleó, Isabel Carrasco, els municipis de tot Espanya han fet un minut de silenci per condemnar la violència. A la Pobla està l'alcaldessa l'encarregada de llegir el manifest per censurar este succés. Isabel Carrasco era presidenta de la Diputació de Lleó i màxima responsable del PP Provincial des de 2004. A l’acte de repulsa cap a la violència s’han sumat nombrosos treballadors de l’Ajuntament que han guardat un minut de silenci a la porta del consistent Guardem un de silenci.